Bona tarda, vacacionistes. Bueno, són moments complicats, són moments de molta tristesa i res, des d'aquí doncs donar moltes forces a les famílies que estan passant moments complicats i esperem que això pugui passar el més ràpid possible i sobretot animar-vos a tots vosaltres a intentar fer l'esport que pugueu dintre de casa. I a mantenir-vos sobretot actius i que de ben segur ens veurem molt, molt aviat a les pistes i al gimnàs del Barcino, com sempre. Així que, bueno, molts ànims a tots, una abraçada, quedem-nos a casa i tots som Barcino. Hola, bon dia, sóc Oriol Mercader. Vaig créixer al Barcino de petit i ara exerceixo de psicòleg esportiu a l'escola de tennis. I bé, ja són 25 dies de confinament. Tela, us trobo aquestes paraules avui que és 6 d'abril, dia mundial de l'exercici físic, i per honrar aquest dia parlaré de l'esport en temps del confinament. Començant per recordar que hi ha una altra pandèmia que s'estén tan ràpidament i mata tant com el coronavirus, que és el sedentarisme. Per tant, esperem que aquests dies les corbes, les dues, es parin. Què diria els beneficis de l'esport a casa aquests dies? Doncs no ho diré. Estic segur que ja ho sabeu, ho sentiu per molts llocs. Jo em centraré en el com. Com puc fer per tenir ganes de ser productiu aquests dies i de poder fer també l'exercici físic que el meu cos em demana. Primer, me'n vaig als socis més jovenets. No em preocupen. Aquests tenen la sort de tenir uns horaris molt marcats durant l'any i tenen una disciplina horària que els resultarà molt fàcil a mantenir aquesta disciplina, molt més que aquells que tenen tota la tarda lliure per anar a la plaça amb els amics o per jugar a la Play o per avorrir-se. Aquests ho estaran passant segur molt pitjor per ser productius i fer coses. I els adults? Doncs, bueno, no és el mateix jugar a tennis sota el sol enmig de la ciutat que fer una taula d'exercicis del YouTube des del menjador de casa. Per tant, si ets aquells que reconeix que t'està costant treure la teva força de voluntat, no et preocupis. La motivació, com els nervis, com la confiança, com la concentració, també s'entrena. De fet, aquesta és la meva feina que faig amb els vostres fills i filles a l'escola de tennis. Com ho podem fer? Anem a la motivació. Jo li dic el símil del cec, com és posar-se les ulleres. O del miope. Un miope no hi veu bé, no sap on ha d'anar. Al cervell li passa el mateix. No té ben bé de dir què haig de fer avui, no ho sap. No troba la gasolina, per tant, per avançar, perquè no sap què ha d'aconseguir. Com hem de definir un objectiu, agafar paper i boli perquè el cervell digui, ah, val, això és el que toca avui, i veure què surt tot. Primer, té que ser personal. Això què vol dir? Que depengui exclusivament de nosaltres. Així tindrem la sensació de control. Per exemple, mantenir el pes, guanyar mig centímetre de flexibilitat, fer cada dia 30 minuts d'exercici físic. Segon, que sigui formulat en positiu. No quedar-me al sofà, no anar a dormir tard veient sèries, és una invitació a fer-ho. Per tant, el no, fora, sempre en positiu. Tercer i últim, que siguin objectius eficaços i intel·ligents. Si anem a l'anglès smart, usarem aquesta paraula per utilitzar les seves sigles. Anem a la S, específic. Cuidar-me, no és un objectiu, és una cosa indefinida. Fracassarem. Deixar de prendre Coca-Cola al cap de entre setmana i només al cap de setmana? Doncs sí que ho és concreta. Mesurable, com sabrem que ho estem fent bé, que hem millorat, que estem progressant? Intentem passar-ho a números, fem un registre. Assequible. Proposar-me amplement, va, faré 3 classes de tonificació al dia. Ho aguantaràs 2 dies, el tercer et farà mal tot, tindràs altres coses a fer i no ho faràs i fracassaràs. Per tant, ajustem. La R, anem smart, anem a la R rellevant. Pensa en la importància de fer el teu objectiu, com deia Nietzsche, qui té un per què trobarà qualsevol com. Com et sentiràs quan ho aconsegueixis? I la T, de smart, finalment, la temporalitat. Marcar un horari, fes una agenda, posa-li una durada. I si el teu objectiu és una mica difícil, marca-te'l per terminis. Doncs aquest dia vull aconseguir això, d'aquí una setmana això i d'aquí un mes vull aconseguir ja definitivament fer el que vull fer. Recorda, la millor manera d'ensenyar als teus fills i filles la importància de cuidar-se aquests dies i ser productius és tu mateix mantenir uns bons hàbits i seguir uns horaris. I això és molt millor que estar des del sofà amb el pijama fotent bronques i sermons perquè facin tal cosa o acabin de fer els deures o que facin el que els demanen els entrenadors. Aquests dies estic cuidant la part psicològica dels sanitaris. Abans d'anar a dormir, a vegades em truquen, fem una petita xerrada i sempre anem a lo mateix, a parlar de la sensació de satisfacció d'haver-ho donat tot. Doncs vosaltres recordeu també aquesta sensació d'haver aconseguit els vostres objectius. I amb la satisfacció és molt més fàcil anar a dormir i treure de sobre tota aquesta incertesa i preocupació que portem a sobre.
Per tant, cuidem-nos tots, que la meravellosa terrassa del Barquí no ens està esperant a tots ben aviat. Moltes gràcies.